Al Gemessi serà l'anfitriona del primer campionat de combat i l'Open d'Al Gemessi, un lloc en el que confluiran diverses disciplines d'arts marcials xineses. I està amb nosaltres el regidor d'Esports, Rafael Yu, que va explicar-nos com se va cobrir tot això per a que el Gemessi siga l'anfitriona d'esta primera edició. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Pues mira, molt senzill. Carlos va posar en contacte l'Ajuntament, nosaltres, i ens va fer la proposta de poder muntar així el campionat nacional i també fer un Open que ciutat del Gemessi, que a més és un Open que volem que seguís durant molts anys. Aleshores, directament el van dir que sí, perquè això el que fa la ciutat del Gemessi és apropar les arts marcials a la nostra ciutat, fer veure a la ciutat del Gemessi totes les disciplines que n'hi ha i pues res, el 23 i 24 d'abril se celebrarà tant el campionat nacional com l'Open. El Gemessi que obri les seues portes a l'esport però també a una quantitat de públic relacionada amb l'esport, no? Sí, això ho celebrarem en el Polivalent. El que volem és que allí tota la ciutadania, tant d'ací del Gemessi com de fora, pues, puguen vindre allí i poder disfrutar de l'espectacle. Doncs moltes gràcies, regidor. A vosaltres. Ara parlem amb Carlos Sabater. Ell, bueno, té molts títols. Jo seria incapaç d'enumerar els títols que té guanyats, però el que sí que hi ha que destacar és que és el president de la coalició espanyola de Wushu Kung Fu. Ho he dit bé? Sí, de la coalició espanyola de Wushu Kung Fu. Doncs, bueno, pues, explica'ns un poquet quina és la diferència entre les dues parts, no?, d'esta primera edició, que són el campionat nacional i l'Open. Quina diferència n'hi ha entre ambes? Vale, el campionat nacional de Sanda, Chinda, Duanbing i Tuixou és la part del combat que té la disciplina del Wushu Kung Fu. Entonces, això va per una banda, se fa de forma diferent a lo que és el taulú, les formes que són tradicionals i modernes, igual com en el tai chi, de lo que és el wushu kung fu. Breument, en què constarà aquest primer campionat nacional? Quines parts entra? Bueno, entren totes en lo que és el campionat nacional de sanda, de combats. Entra el sanda, entra el chinda, que són combats, en el sanda són combats al cau, se fan en un leitai, que en un leitai és una plataforma en altura i no té cordes alrededor. O sea, té eixa alegria de que no pots arrimar-te si no caus. Entonces, també se farà allí dalt el que és el xindà. El xindà és més suau, és un poquet més de tècnica perquè la gent vagi aprenent un poquet. I el Duanbing està ara molt en auge, som el país que estem tirant més a Europa, que és el combat en espasa, però en espasa és com si fora de goma espuma, no és una espasa. Entonces és per habilitar totes les formes que se fan en Kung Fu en armes, en espasa. Doncs enhorabona per esta primera edició, esta iniciativa que se celebrarà en el Gemessi. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Si volen conèixer aquest primer campionat, ja saben, 23 i 24 d'abril, així, al Gemessi.